Bon dia i salut. Per fi Compromís, eixe partit en coses, ha reconegut que no va ser una bona idea allò de llevar les línies en valencià. Vegem-ho. És de veres, che, és de veres. Llevar les línies en valencià va ser una gran errada i hem de demanar perdó. Perdó a tots els nostres votants, perquè ara veges en el tema de la consulteta, s'ha vist que si ho hagueren fet bé, que ara podrien tenir unes línies en valencià del 50%. Veges si la cancel·la és de pollastre. Doncs sí, és de veres. No sabem per què, no sé què molt va passar, que vam implantar el mateix pla plurilingüe anglès, valencià, castellà, que tenia pensat Paco Camps, que tenia pensat el PP. Això va ser una estafa per a tots els valencians i demanem perdó. Jo, que soc regidor municipal al Rebolledo, és que no ho puc entendre, no ho puc entendre. Per què? Per què van llevar les línies en valencià? És una cosa ridícula. És com si, fete compte, imagina que hi ha un regidor de Compromís, que és, posem per cas, el número 1 de Compromís, i que xerra sempre en castellà, i que quan li ho dius te diu que és que estàs obsessionat, que és que sempre la mateixa pel·lícula, que és que no sé què, xe, excuses, posa't a estudiar valencià, moniato.